Molt bé, bona tarda, Jordi Marta, com estem? Bona tarda. Molt bé, doncs comencem parlant del que ha tingut lloc aquest cap de setmana a l'Hospitalet, perquè aquest dissabte i aquest diumenge a la ciutat hi ha sonat molta música gallega, molta gaita, Jordi. Sí, doncs la Casa Gallega de l'Hospitalet ha celebrat els seus 20 anys d'existència, ho ha fet a la Farga, ho ha fet durant 2 dies molt intensos, perquè el dissabte va tenir lloc el campionat, la 18a edició del Campionat Nacional de Gaites, més de 40 bandes de gaiters, aproximadament unes 2.000 persones, si no m'equivoco, 3 hores de concert, hi havia un jurat també, que va ser el que va escollir el guanyador final, 7 especialistes. Els guanyadors al final van ser, si no m'equivoco, la banda de gaites d'Entienza. Els representants de la Casa Gallega de l'Hospitalet van quedar en tercer lloc, amb molt poca diferència dels segons. El mateix dissabte a la Farga va haver-hi concert de Carlos Núñez, un gaiter conegut internacionalment que està de gira, venia del Japó, tocava a l'Hospitalet dissabte i llavors ja marxava cap a Alemanya, on també tenia altres concerts. I el diumenge, també celebrant motiu d'aquest... Aquí el veiem, el Carles Núñez ara, vestit de blanc, curiós. Sí, mira, destaca sobre el blau del fons de l'escenari. Per cert, en aquest concert hi van pujar a l'escenari un grup de cantigueires aquí de l'Hospitalet que van fer una interpretació d'una cançó tradicional gallega. Diumenge, a part de tot això, a part del campionat de gaites, que és el primer cop que es celebra fora de Galícia, tinguem-ho en compte, és important això, el diumenge va haver-hi festival de balls regionals i de música folclòrica que tenia molta relació amb Galícia. Doncs ara ens acompanya el Jorge Sánchez, que és membre de la Junta de la Casa Gallega de l'Hospitalet. Què tal, Jorge, com ha anat aquest cap de setmana en què hem de dir que heu organitzat aquests actes per celebrar els vostres 20 anys de la Casa Gallega a l'Hospitalet? Sí, bueno, és un acte de festes que vam fer bastant intens i, perdoneu, que encara estem... Encara esteu una miqueta ressacosos d'aquesta festa. I llavors, bueno, va començar tot, com ha comentat aquí el company, dissabte a la tarda amb el campionat. Vam estar des de les 4 aproximadament fins a les 8 de la tarda amb totes aquestes 40 bandes i després amb el concert del Carlos Núñez, que sempre atrau molta gent i sembla que la Farga va estar quasi completament plena. Van venir 2.000 gaiters d'arreu del territori espanyol, 40 bandes que integraven, aquests 2.000 gaiters eren integrants d'aquestes 40 bandes, i el que ens deia el Jordi abans, és la primera vegada que aquest concurs de bandes, de gaita, s'ha fet fora de territori gallec. Com ho heu aconseguit, això? En un primer moment ja es va fer un primer cop a Madrid, que va ser una primera aproximació, i després vam, amb la Federació de Bandes d'allà de Galícia, el president, el Manuel Parados, insistint, vam dir, la portem cap a Hospitalet, que hi ha molts gallecs aquí a la ciutat, i vam parlar amb diferents entitats i el resultat ha sigut el que hem vist aquest cap de setmana. Un concurs, 18è concurs de gaites, en el que la banda de gaites de la Casa Gallega de l'Hospitalet va quedar en tercera posició. No està gens malament, no? No està gens malament. És una banda que està formada ara per Hospitalet i Cornellà i vam quedar en tercer lloc a un punt només dels primers. O sigui que la següent fase, que és a una ciutat orensana, a Melón, procurarem mantenir el ritme i si podem guanyar, guanyar. Cada quan assaja la banda de gaites aquí a l'Hospitalet? Els veïns ja ho saben, estem divendres per la tarda a partir de les 8, que és quan acabem de treballar, i dissabte a la tarda i diumenge al matí, que és quan estem entre ball, l'orquestra... A la seu de la Casa Gallega aquí a Santa Eulàlia, al costat de la Pinça, a la plaça de la Pinça. A plaça de la Pinça, correcte. Molt bé, també veiem imatges del concert que va fer Carlos Núñez. Carlos Núñez ja és un habitual a l'Hospitalet, sempre el porteu, la Casa Gallega sempre el porta. Quina relació teniu amb ell? Bueno, ha vingut 2 cops, si no recordo malament, aquí al Parc de l'Alhambra, sempre atrau molta gent, i aquest cop no podia ser menys, i el vam trucar i va dir sí, jo vaig, però teniu que col·laborar amb mi, que per això vam fer l'aportació de les cantigueires, va pujar la banda al damunt i va ser tot bastant... ja ens coneix i sempre és molt d'agrair que compti amb nosaltres i nosaltres comptem amb ell. Què són les cantigueires, aviam? Les cantigueires és un grup que són habitualment de dones i canten balls, cançons tradicionals, acompanyats de la pandereta, a vegades amb una llauna o amb altres estris tradicionals. I van acompanyar a una peça amb el Carlos
en Carlos Núñez. Diumenge es van voler acompanyar diferents entitats gallegues de l'àrea metropolitana, van venir aquí a l'Hospitalet per celebrar amb vosaltres aquests 20 anys també, no? Es van afegir. Sí, diumenge al matí vam convidar tothom que vingués a celebrar i a compartir amb nosaltres aquell magnífic escenari, i de les entitats que van respondre que el temps era el que era, de 11 fins aproximadament les 2, i vam parlar amb tots i van dir un quartet d'hora i feu allí una mostra significativa dels vostres balls i ens acompanyeu en aquest dia. Molt bé, 20 anys de Casa Galega. Què és el que feu des de la vostra entitat? Des de la nostra entitat tenim una part de la junta directiva que som gent bastant jove, i ara portem des de l'octubre o setembre, o inclús des de principis d'any, organitzant això, un tema de trucar a les bandes, trucar als jutges, trucar a Carlos Núñez, moure, tramitar coses amb la Farga, publicitat que hem fet al metro... Ja ens imaginem que és molta feina organitzar una cosa com aquesta, però a banda de fer saraus, si em permets dir-ho així, com aquest, què més feu? Fem activitats pels socis, fem festes típiques de l'empanada, festes que ens ajuntem tots els socis o marxem a una masia un cap de setmana, fem activitats per nens petits, que hi ha una noia que es diu Alba, que porta tot aquest tema dels nens petits, els portem al zoo, els portem als parcs de bombers, i fem diferents activitats que no sigui tot folklore, que hi hagi moltes més coses. Reptes de futur? Reptes de futur? Continuar, i fa 2 anys vam anar a Glasgow, aquest any hem de mirar a veure per on ens movem. La història és anar si és a un lloc o a un altre i anar continuant. I que la banda de gaites de la Casa Galega de l'Hospitalet se senti arreu del món, eh? Exacte. Molt bé, doncs Jorge Sánchez, moltíssimes gràcies i moltes felicitats a la Casa Galega per aquests 20 anys. Que en siguin molts més. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs continuem amb més coses.